important destacar que la lactància materna contribueix a la salut del planeta. Com diu el lema de la Setmana Mundial de la Lactància Materna d'aquest any, contribuir a la lactància materna afavoreix tenir un planeta més sa. Penseu en la despesa que implica produir, emmagatzemar, transportar i reciclar els productes necessaris, els materials necessaris per la llet de fórmula. Per exemple, més de 500 milions de llaunes es gasten cada any per emmagatzemar la llet. Per tant, hem de tenir present que la lactància contribueix a la salut global, a la salut pública i a la sostenibilitat ambiental. Donem-li la importància que mereix.